Hola, bon dia. Sí. Me sentiu? Sí? Perfecte. Bé, en primer lloc, disculpeu, he tingut un problema de salut familiar i no he pogut incorporar-me fins ara. I en tot cas, gràcies per estar en esta roda de premsa, que m'acompanya el primer tinent d'alcalde i portaveu també del grup socialista i el regidor d'Hisenda, Fernando Saporta. En este cas és per explicar-vos que, com sabeu, vaig anunciar que després de poder fer la presentació del pressupost volia tornar a engegar una ronda amb tots els portaveus dels grups municipals, amb tots els portaveus i una regidora que és qui ve al lloc del portaveu, per tal de poder tornar a reiterar la necessitat de que Tortosa tingui un pressupost. Entenem que en aquests moments necessitem més que mai un pressupost, estem altra vegada en una situació de pandèmia, estem altra vegada en una situació que la ciutat requereix, després del 2019, poder tindre un pressupost que s'adapti al que està succeint el 2022 i que, a més sabeu que ara disposem d'uns ingressos que no teníem ni el 20 ni el 21 i que ara podríem utilitzar per tal de poder cobrir les necessitats dels tortosins i tortosines, cosa que sense un pressupost no es pot fer, no es pot fer amb una modificació pressupostària perquè no ho permet la normativa. A partir d'aquí sabeu que des del mes de novembre ens estem reunint amb els diferents portaveus per tal de poder iniciar converses respecte a com podria ser la manera d'aprovar el pressupost. Per això vam portar a terme un pressupost que fos fàcil d'aprovar, un pressupost tècnic, un pressupost que adaptava les partides, un pressupost que només contemplava el fet de poder incrementar tot l'àmbit social, és la major despesa social que hi ha hagut mai. A banda d'això hi ha els bons Tortosa, que són poder fer una nova edició d'estos bons que ens ajudaran de nou a reactivar el sector de la restauració i del comerç, que de nou torna a necessitar que estéssim al seu costat, i a banda d'això també doblava les entitats esportives i creava de nou una nova partida per a les entitats culturals, donant suport a tot el teixit associatiu, i per últim hi havia també este 20% d'increment als 5 pobles del municipi. A banda d'això no preveia cap gran obra perquè enteníem que ningú ens qüestionés, ens pogués qüestionar el pressupost, simplement estàvem parlant de via pública, voreres, camins, tot allò que tots els grups de l'oposició demanen reiteradament, per tant res gran ni res que poguessin qüestionar, i per últim suposa una reducció de l'endeutament importantíssim que ens suposa poder rebaixar el 2010-2022 en 10 punts la ràtio d'endeutament de 63 a 53%, de les més baixes a nivell de país, de ciutats com la nostra, i a més la més baixa que hem tingut en els últims 40 anys. Amb això només ho podem fer si tenim un pressupost, i per això vam insistir des del primer moment, des del mes de novembre fins ahir mateix, dia 23, on hem estat parlant amb els diferents portaveus fins almenys 3 vegades jo directament. I a partir d'aquí també recordar que des del dia 3 de desembre tenen tota la documentació completa, tampoc mai havien tingut la documentació completa amb tanta antelació. Des del dia 15 el pressupost ha passat per comissió dictaminant-se i, per tant, a partir d'aquí el que jo avui us volia comunicar és que després de parlar amb tots, reiterar la necessitat de poder tindre un pressupost i a la vegada també dir que, com vaig dir al seu moment, la feina s'havia fet, el pressupost és necessari i, per tant, anuncio ja que convoquem el ple per al dia 30 de desembre a les 9 del matí i, per tant, avui mateix, després d'aquesta roda de premsa, ja enviarem la convocatòria per tal que el dia 30 es pugui debatre al ple i, per tant, els puguen explicar de nou quins són els motius per no comptar amb el suport a aquest pressupost que tant necessita la nostra ciutat. No sé si teniu alguna qüestió al respecte. Hi ha alguna pregunta? No hi ha cap pregunta? Doncs, sí? Perdó, sí, perdó. Qui parla, dius? Sí, Sara està parlant però no l'escoltem. Sara, no et sentim. Si vols enviar la pregunta pel xat o truca, o que truca. O trucar. No et sentim, Sara.
si vols plantejar-la, t'estem escoltant, Sara. No, no tenim encara, dic encara perquè jo confio de que pugui hi haure el suport d'almenys algun grup, no cal el suport, l'abstenció, i per tant encara a hores d'ara no hi ha cap grup que ens hagi manifestat la seva voluntat ni d'abstindre's ni de votar a favor, però en tot cas reitero que fins al dia 30 seguirem insistint, seguirem parlant i seguirem oberts al diàleg com hem fet fins ara. Sí. No sé si s'ha negociat o s'ha parlat sobre alguna de les qüestions que reclamaven més alguns dels grups de l'oposició, com és, per exemple, la compra d'adquisició de terrenys per a l'Hospital de Tortosa. No sé si això s'ha arribat a parlar o si... Sí. No, s'ha parlat, jo he parlat de tot i els regidors que m'acompanyen també, és a dir, hem parlat de tot, hem repassat punt a punt de tot el que se'ns havia demanat als diferents grups municipals, explicant els diferents motius pels quals, o bé perquè generava endeutament, o bé perquè no era competència de l'Ajuntament, o bé perquè ja ho estaven fent d'alguna altra manera. Per això s'ha rebutjat o s'ha entès que algunes de les coses ja les estaven fent. Però en tot cas, respecte a aquest punt concret, ho hem parlat i el que hem dit és que el que us he dit ja a vosaltres alguna altra vegada, és a dir, estem parlant de començar la casa per la teulada. El govern de la Generalitat no ens ha demanat en cap moment els terrenys. El dia que ens demani els terrenys ho valorarem i mirarem si els terrenys els tenim de forma gratuïta. I en tot cas, a partir d'aquí veurem si els podem tindre de forma gratuïta, si els terrenys que ja es van posar al seu moment a disposició són suficients i si no, l'última alternativa seria el fet d'adquirir-los, però també tenim present que els preus a Tortosa, 500.000 euros vol dir 10 euros metre quadrat. Jo entenc i crec que tots vosaltres també que a Tortosa 10 euros metres quadrats no s'està venent ni comprant cap terreny. Per tant, en tot cas, és una petició que no porta enlloc i que a més suposaria tindre de nou immobilitzats aquests diners sense poder-los tocar ni destinar als tortosins i tortosines. Però és que el que és més greu és que 0 euros al pressupost de la Generalitat per a res, ni per a projecte, ni per a fer-lo, ni per absolutament res relatiu al pressupost, a l'hospital, perquè si no haguéssim tingut un pressupost aprovat ahir, doncs potser diríem, bueno, hi ha possibilitats, però és que el pressupost la Generalitat el va aprovar ahir mateix i hi ha 0 euros per això. Per tant, no comencem la casa per la teulada, pensem en les necessitats que tenen ara els tortosins i tortosines i és evident que si hi ha una inversió a Tortosa, com sempre hem fet des de l'Ajuntament de Tortosa, tindran a disposició els terrenys quan els necessiten. Així ho han fet amb el CAP de Jesús, així ho han fet amb el CAP Bagebre quan se'ns ha demanat uns terrenys de seguida, els vam cedir, així vam fer amb els Mossos, així hem fet amb les diferents escoles que s'han fet al municipi, tot de forma gratuïta perquè teníem els terrenys fruit de desenvolupaments urbanístics. Per tant, em sembla una excusa de no voler aprovar el pressupost perquè realment en aquest pressupost ficar una partida així vol dir no anar enlloc. No, perquè aquí hi ha una comissió de seguiment que, si llegiu bé els dos punts, diu que és una comissió de seguiment per a valorar tot el que s'ha acordat, que és la part de dalt. Per tant, tota la part de dalt, que és on hi ha els euros, allí no surt l'Hospital de Tortosa. Llavors diu, i a més s'estudiarà la possibilitat de si és viable i si s'escau, és a dir, més condicionals no en podem trobar amb aquella frase, d'estudiar aquests projectes i veure quina cabuda tenen o quin futur tenen. I allí dintre, suposo que per contentar els diferents portaveus o diputats dels comuns, hi ha diferents emplaçaments, però el que és una realitat és que el pressupost de la Generalitat de Catalunya per a l'any 22, 0 euros per a l'Hospital Verge de la Cinta. Per tant, aquest s'estudiarà no sé què, que a més es reunirà cada 3 mesos, si no m'equivoco, doncs bueno, si d'aquí 3 mesos, que suposo que el que hauran de fer és analitzar el que sí que hi ha euros, no el que no hi ha, doncs veurem com avança. I com dic, si això avança tant que realment hi ha una voluntat clara de poder-se fer un nou hospital, és evident, igual que qualsevol altre equipament que ens pugui plantejar el govern de la Generalitat, l'Ajuntament de Tortosa estarà donant resposta al que se'ns demandi. Jo volia preguntar també pel tema de la creació de llars
No. Si això està previst que es faci alguna activació o en Els, aquesta línia? els únics que ho han demanat ha sigut la CUP, ningú més, perquè vull recordar que va treure totes les peticions i es va quedar només amb una, que és els terrenys de l'hospital, i vaig contestar al seu moment amb això i ho torno a recordar. Tortosa ha tingut una davallada de la natalitat que fa que a dia d'avui i els últims anys, però els propers anys encara més, hi hagi moltes llars d'infants que tinguen totes, pràcticament, totes espais vacants, és a dir, places vacants de llars d'infants. Vull recordar també que una llar d'infants pública no vol dir gratuïta i que a hores d'ara s'està cobrint totes les necessitats socials amb una llar d'infants que és la llar de Creu Roja. Si l'Ajuntament de Tortosa hagués de fer una llar d'infants s'hauria d'endeutar perquè és evident que no ho pot fer amb els recursos corrents, per tant vol dir més endeutament, cosa que no és el que tenim en aquest pressupost, i segon, si fes una llar d'infants el que suposaria és el tancament de llars d'infants com és la de Creu Roja, perquè ja està complint aquesta funció. Les llars d'infants municipals es troben allà on no hi ha aquesta activitat social o privada d'entitats sense ànim de lucre, com és el cas de Jesús, de Campredó o de Vítem, però en el cas dels pobles, però en el cas de Tortosa, aquesta demanda, necessitat, s'està cobrint i s'està cobrint patint, perquè en aquests moments no hi ha cobertes totes les places, ni hi ha cap problema de places de llar d'infants a la ciutat de Tortosa i per tant entenem que és una proposta que el que suposaria seria afectar entitats com és el cas de Creu Roja i per tant no té cap sentit a dia d'avui que l'Ajuntament faci una cosa que ja s'està fent i que s'està fent bé. D'acord? Alguna altra pregunta? No? Doncs ara sí, moltes gràcies per estar aquí este dia 24. Ens veiem la setmana que ve i mentrestant que tinguéssiu un molt bon Nadal i bon Sant Esteve i que us vagin molt bé aquestes festes. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies a tots.